El govern català vol recórrer a escoles i entitats per identificar famílies vulnerables. Ho farà per combatre la pobresa infantil després que un grup d'experts hagi alertat el Departament de Drets Socials que les ajudes existents no són suficients per acabar amb aquesta xacra. Recomanen crear una prestació complementària d'ajuda per pagar l'habitatge. El Departament de Drets Socials va encarregar fa uns mesos un informe al Comitè d'Experts per a la Transformació i la Innovació Social per reduir la taxa de pobresa infantil, que se situa per sobre de la mitjana europea. Una de les propostes és incloure la despesa en habitatge com un indicador més de vulnerabilitat. Des de les entitats socials de Badalona reconeixen un increment de les situacions de vulnerabilitat de les famílies que atenen. Denuncien que la manca d'un habitatge digne marca el dia a dia de la tasca que fan. Hem d'acompanyar desnonaments, que hem d'acompanyar famílies que no donen l'abast per pagar els subministraments, que hem d'acompanyar famílies que, tot i que tinguin un habitatge, no és un habitatge que és segur. Nosaltres és una de les dificultats que tenim, no? Perquè al final és molt difícil poder acompanyar els infants i els adolescents si no tens garantit el dret a l'habitatge i si no tens un espai segur, i si una de les teves dificultats i una de les coses que tu cada dia que t'angoixa és el tema de no saber on podràs viure. Les entitats socials valoren positivament les ajudes a l'habitatge proposades pel Comitè d'Experts, però defensen que cal inversió també en l'àmbit de la prevenció o serveis socials. Igual que el Comitè d'Experts, afirmen que moltes famílies amb fills que tenen dret a cobrar una prestació no la reben. Garantir una dotació de recursos i personal suficient tant a serveis socials com a l'administració, com als equips d'atenció a la infància i l'adolescència, com a serveis especialitzats, etc., perquè es puguin atendre més infants. Parlàvem abans, aquest informe parla del non-take-up, és aquesta situació de que hi ha moltíssimes famílies que no coneixen o desconeixen aquest tipus d'ajuts. Entre la Fundació Salut Alta i el Casal d'Infants atenen 350 i 400 famílies vulnerables de la Salut, IAFIA i Sant Roc, però reconeixen que la llista d'espera és molt gran i no arriben a totes les demandes que els hi arriben.